Al Penedès, la pagesia recupera el tornallom, és a dir, el treball comunitari al camp. Ho hem vist a Guardiola de Font-rubí, on una masia recuperada es vol convertir ara en la seu d'un ateneu rural que potenciï l'agricultura a la comarca. A Cal Cisteller avui toca tornallom. Una colla de gent d'altres masies de la vora o fins i tot de fora de la comarca hi han anat per donar un cop de mà. La gent que hi viurà, almenys temporalment, necessita moltes mans per tirar endavant. Els que hi han anat no han dubtat gens. Soles no ho podem fer tot i sense que hi hagi d'haver un intercanvi econòmic ens ajudem mútuament. És un projecte que em nodreix emocionalment, socialment i a nivell pràctic. El Jordi és enginyer. Fa 20 anys va deixar Barcelona i ara treballa a 300 oliveres en una altra finca. Avui s'esforça segant les males herbes. Un altre dia l'ajudaran a ell. Disposes de mà d'obra quan et fa falta, disposes de coneixement que potser no tens i pots compartir-lo, també n'aprenem tots plegats els uns als altres. La maquinària, també no tothom té tota la maquinària necessària, llavors ens l'anem deixant i això fa que puguis tirar endavant el teu projecte. Quan estigui en marxa, Cal Cisteller vol ser l'Ateneu Rural del Penedès. La finca l'han comprat amb un crèdit d'una entitat bancària cooperativa. La Fundació Emprius, que farà de tutora del projecte, n'ha fet una sessió d'ús vitalícia a l'Ateneu. Recuperar oficis com la pagesia, com la ramaderia, i recuperar i conservar les terres que tenim i les masies. L'Ateneu Rural del Penedès, un espai d'acollida per a les persones que vulguin provar de viure al camp i de provar de guanyar-se la vida treballant la terra. A la finca s'hi acollirà persones durant algunes setmanes i d'altres hi faran estades molt més llargues amb la intenció de formar-se en les feines del camp i descobrir si potser han trobat el seu lloc al món.